i de la plantilla de personal corresponent. Cardedeu aprova un pressupost de 20.208.300 euros per l'any 2020. El ple de l'Ajuntament de Cardedeu ha aprovat inicialment el pressupost general de la corporació de l'any 2020 amb 9 vots a favor, 7 en contra i una abstenció. El pressupost d'aquest any té una dotació total de 20.208.300 euros. Això representa un increment del 2,67% respecte al pressupost de l'any anterior. Pel que fa als capítols d'ingrés, el pressupost recull la previsió d'ingrés derivat de les ordenances fiscals aprovades inicialment al ple del mes d'octubre. Amb l'increment de l'1% en l'IBI i una previsió d'augment de la recaptació de l'impost sobre el valor dels terrenys de naturalesa urbana, es preveu aconseguir l'ingrés necessari. D'altra banda, l'augment d'ingressos de la taxa d'escombraries pretén poder finançar l'import d'increment del cost d'aquest servei. És continuista en el biaix que va mantenir el govern similar amb diferents companys i companyes en l'anterior mandat, però hi surt, bàsicament, a banda del PAM que s'ha treballat durant aquests mesos, parteix d'uns programes municipals que es van sotmetre a unes eleccions. El fet d'existència d'un govern similar en el color, o igual en el color que l'anterior mandat, i amb les gotes o gotasses dels nous regidors que ens acompanyen en aquest mandat, amb les seves noves idees, i amb les ganes de fer moltes coses. Pel que fa a la despesa, augment d'un 5,35% a les despeses corresponents a personal, com a conseqüència de l'increment salarial del 2,8% i del cost de seguretat social arrel del Reial Decret que permet la jubilació anticipada dels agents de la policia local. El pressupost manté l'aposta per la municipalització de serveis municipals i es preveu la incorporació del servei d'assistència domiciliària, així com certes mesures destinades a lluitar contra el canvi climàtic. A la part d'inversions, que ascendeix a 1.616.000 euros, inclou com a partida principal la finalització de les obres de la Tèxtil Race, així com inversions en eficiència energètica i la renovació de la gespa del camp de futbol municipal. Set. Abstencions. Queda aprovat.